Doncs la carabasseta triomfa ara en estiu, però no és l'únic producte del que pot presumir Benior, la cooperativa de Benicarló. També de les tomàquets, de fet, en cultiven 6 varietats. Nosaltres hem volgut conèixer algunes. La tomaca és un dels productes protagonistes ara en estiu. Sí, ara és l'estrella de Benicarló, la tomaca d'invernadero, i més esta que és bio. I tenim ja 6 classes, i nosaltres solen tenim 2, que és una se diu senyora, i l'altra que tenim és de pera, que se li diu bestial. I com han d'estar per a collir-les? Madures, com estes, ben maduretes, perquè són millors, home, claro, són com sempre. Hi ha molta demanda ara en estiu. Sí, ara moltíssima. I quants quilos podeu fer vosaltres? Aquí ne fem uns 50.000 quilos a la temporada, fins a final de juliol. Ja van començar al maig i ara estarem fins a final de juliol. Tant les tomàquets com aquestes carabassetes les podem trobar en els principals mercats i comerços de Benicarló, però també de la resta d'Espanya i fins i tot d'Europa. 2 productes de proximitat i quilòmetre zero que no poden faltar en estos mesos de calor.